Doncs bé, passarem ara al lliurament dels premis d'una nova categoria, Eduard Saavedra, en aquest cas de l'àmbit de Ciències, Enginyeries i Arquitectura. Demanarem a la presència a l'escenari d'Àngel Rodríguez Vallabriga, l'estudiant guardonat, i també l'acompanyaran Albert Samper, tutor i representant del Col·legi Vedruna Sagrat Cor de Tarragona, i farà lliurament també del Premi del Guardó a l'Escola, l'alcalde de Reus, que ja el tenim a l'escenari. Gràcies, Albert. Àngel Rodríguez és autor del treball L'hidrogen, l'energia del futur, que ara mateix ens presentarà. Aquest any ha començat a la URB el grau d'enginyeria biomèdica. Bé, doncs avui en dia hi ha un consum molt elevat d'energia. Probablement tots els que esteu aquí esteu connectats a una xarxa de distribució que us subministra gas i electricitat de procedència desconeguda i que us cobra sense saber ben bé el què. A més, molts de vosaltres sou conscients de la necessitat de noves energies renovables i és en aquest context on sorgeix l'hidrogen. L'hidrogen és un vector energètic, és a dir, és un element que pot transportar energia. Quan tanquem un vector energètic també ho és l'electricitat, però l'hidrogen ens presenta un clar avantatge davant de l'electricitat. I és que es pot emmagatzemar. Els mètodes que tenim avui en dia per emmagatzemar electricitat no és electricitat en si mateixa, sinó que són altres mètodes químics, altres processos químics, com poden ser les piles o les bateries, i a més són contaminants. En el meu treball, jo em vaig centrar en estudiar diversos mètodes de producció d'hidrogen i de com transformar-lo en energia. I segons uns paràmetres qualitatius que s'havien establert anteriorment, vaig determinar quins eren els més efectius o els més òptims. En els mètodes de producció d'energia, el mètode més efectiu va ser la hidròlisi de l'aigua, és a dir, a partir de l'aigua es separava en hidrogen i en oxigen per poder utilitzar aquest hidrogen. En els mètodes de transformació d'hidrogen en energia, el mètode més efectiu va ser una nova tecnologia electrolítica que s'anomenen piles PEM, que vulgarment transforma l'hidrogen en electricitat. Quan ja sabia quins dos mètodes eren els més efectius, vaig creure necessari apropar aquestes tècniques de l'hidrogen al públic, i vaig construir la maqueta d'una causa autosuficient energèticament que mitjançant l'energia que captava per una placa solar adoptava l'energia necessària per poder separar l'aigua en hidrogen i oxigen i utilitzar aquest hidrogen i transformar-lo en electricitat. I podíem fer funcionar uns llums i un ventilador. Tot això que us estic explicant ara us pot semblar que és molt innovador, però que encara ens queden molts anys perquè estigui present a les nostres vides. Però què us sembla si us dic que l'any 1874 el famós escriptor Julio Verne ja ho va predir i en el seu llibre L'illa misteriosa va redactar el següent diàleg. Sense carbó no hi hauria maquinària i sense maquinària no hi hauria vies del tren, ni locomotores, ni fàbriques, res del que és indispensable a la civilització moderna. Què cremaran en lloc de carbó? Aigua. Aigua? Aigua per escalfar aigua? Sí, però aigua en els seus elements primitius. Crec que l'aigua serà algun dia utilitzada com a combustible, que l'hidrogen i l'oxigen que la constitueixen, utilitzant-los junts o per separat, proporcionaran una font inesgotable de calor i llum. M'agradaria veure-ho. Vam néixer massa aviat. Doncs jo, avui aquí, m'arrisco a dir-vos que nosaltres no hem nascut massa aviat. Moltes gràcies.